Hola a totes i a tots. A veure, anem a fer un repàs a una solució de l'exercici de C4 Model, del diagrama de context i el diagrama de contenidors d'aquest exercici que vam tenir ahir. A veure, fixeu-vos, repassem l'enunciat i diu tenim la UPC, tenim un sistema centralitzat d'autenticació d'usuaris que serveix de pont per diversos subsistemes, incloent el d'automatrícula. Aquest sistema gestiona el procés de matrícula dels estudiants. Molt bé. Aquest sistema permet als usuaris autoritzats, tant alumnes com gestors del sistema, accedir a una interfície per seleccionar els grups de les assignatures que desitgen matricular-se d'acord amb la disponibilitat actual i els requisits acadèmics. Aquesta selecció està condicionada per diversos factors, els cursos i el número de crèdits que puguin fer. I s'integra amb altres sistemes, el sistema Prisma, que gestiona els plans d'estudis i els expedients acadèmics dels estudiants, i a més hi ha el sistema de pagaments d'Evilink CBank. D'acord? Llavors, l'objectiu és fer els dos diagrames aquests. Doncs anem a agafar i anem a veure, vaig a resoldre aquest exercici en paper, o diguéssim en pissarra. No us donaré el codi de C4 ni de Structurizer, però per alguna manera tingueu una idea de com anar a buscar això. Doncs anem a la pissarra. Llavors, el primer que hem de tenir en compte és que quan fem el diagrama de context estem fent el diagrama de context d'un sistema concret, no de tot el sistema d'informació, sinó d'un contenidor. Ens centrem, fem el focus en un contenidor. A l'Structurizer, quan tu agafes i dius totes les relacions, quan crees una vista, dius quin és el centre d'aquesta vista, i per tant aquesta vista és l'important, i per tant hem de posar en el primer de tot doncs, el sistema d'automatrícula, o com m'heu dit que es diu, l'e-secretaria. l'e-secretaria. Aquest e-secretaria per qui és utilitzat? Doncs és utilitzat per dos tipus d'usuaris, que seria el gestor i l'alumne. Que tenim una relació aquí dintre. Aquí hauria de descriure què és el que fa el gestor. Dic, el gestor utilitza el sistema de secretaria per donar d'alta els grups disponibles de cada assignatura, el número d'estudiants, gestiona les excepcions, etc. I els alumnes el que fan és entren i es matriculen. Evidentment necessitarem el sistema d'autenticació, de l'UPC, que és un sistema que fa l'autenticació de l'UPC, això ho hauríem de posar aquí. Recordeu, els diagrames de C4 permeten que totes les fletxes i totes les caixes tinguin descripcions llargues. Hem de posar el text aquí, tenim el sistema d'autenticació, que autentica el sistema de secretaria, i també tenim en alguna banda el sistema Prisma. I aquí hauríem de descriure, aquí hem de descriure el sistema d'autenticació, autentica els usuaris i diu quin és el rol que tenen a l'aplicació, i en la comunicació en Prisma és el Prisma, en aquest cas, ens està donant informació sobre el pla d'estudis, ens està dient cada assignatura quins són els seus prerequisits, els seus corequisits, el número de crèdits, etc. I a més ens està dient doncs, quines les assignatures que ha aprovat l'estudiant. En aquest cas podríem pensar que és una llista del codi d'assignatura de l'alumne i la nota que ha tret i el curs en el que ha aprovat aquesta assignatura. I finalment tenim un sistema extern que podríem posar d'un color diferent, que seria el banc. I que també el que fa és valida els pagaments, permet realitzar els pagaments. I ja està. Fixeu-vos, és un diagrama de context molt simple, 4 capsetes, 2 usuaris i una capseta en el centre. Res més. Ara anem a fer el diagrama de contenidor. Deixeu-me canviar el llapis, que aquest té una punta molt grossa. Farem servir una punta més petita. Doncs afegirem una pàgina i ara hem de fer el diagrama de contenidors. Clar, com que ara el que he de fer és un zoom in en el contenidor de la e-secretaria, amb la qual pintaré en gros tota la e-secretaria, però tinc que tenir el mateix que tenia en el diagrama del costat, és a dir, tot el que jo veig en el diagrama anterior, a veure si puc anar a la pàgina anterior, tot el que jo tinc aquí, fixeu-vos que tinc el sistema d'autenticació, el sistema Prisma, el banc, el gestor i els alumnes, ho tindré també en el següent diagrama, perquè l'únic que passa és que aquí tindré Prisma en algun lloc, com a sistema,
tindré autenticació, sistema d'autenticació estaran aquí i segurament per aquí baix tindré el banc, el Evil C-Bank. Molt bé. Llavors, no posem encara les fletxes, no posarem encara les fletxetes i anem a veure com agafem i com fem això. Deixeu-me que us baixaré això perquè veieu bé l'autenticació. Baixem la finestra aquí. Molt bé. Llavors, aquí torno a tenir els dos usuaris. Tinc l'usuari gestor i tinc l'usuari alumne. Llavors, el gestor evidentment tindrà una interfície d'usuari. Interfície d'usuari gestor. I aquí a sota hi podem posar tot el que fa la interfície d'usuari gestor. Permet que el gestor pugui donar d'alta els grups, que pugui donar d'alta les assignatures que es matricularan, el número de places, gestionar les excepcions si un estudiant d'allò, doncs permet fer totes aquestes coses. Tindrem un sistema de gestió de grups, on explicarem el que fa i evidentment això anirà contra una base de dades. Aquesta base de dades no és la base de dades de Prisma. Si fem zoom en el contenidor de Prisma, segur que a Prisma tenim una base de dades, aquí tenim una base de dades diferents, són sistemes diferents. De fet, en realitat a l'UPC això se'n centra en CPDs diferents. Per tant, tinc aquí la meva base de dades, aquí tinc un altre sistema amb una altra base de dades. El que m'interessa és com es comunica i el que sí que sé és que el sistema de gestió de grups es comunica amb Prisma, perquè tinc que saber quin és el pla d'estudis, quines són les dependències i expliquem aquí totes les coses que fa aquesta comunicació. Després, els usuaris. Els usuaris tenen una interfície d'usuari d'alumne, tenim la interfície d'usuari d'alumne i expliquem què és el que fa. Els alumnes entren, veuen quines assignatures estan disponibles, veuen el seu expedient acadèmic i saben el que es poden matricular, tenen un límit de crèdits, poden demanar al cap d'estudis o al responsable gestor que els hi faci excepcions, etc. Recordem, cada fletxa té el seu text, ha d'haver un text, una descripció molt clara perquè quan vinguem d'aquí 3 setmanes a mirar aquest diagrama sabem de què anava, per si no entendrem res. Per això el diagrama que dibuixem el fem en paper i després ho hem de passar a l'Structurizr DSL amb el diagrama Maco i fins i tot el codi que podríem modificar. I després tenim el sistema gestió de matrícula que es comunica amb la interfície d'usuaris, que parla amb la base de dades i que, a més, ha de parlar amb Prisma per saber quin és l'expedient acadèmic dels estudiants i també quan l'estudiant estigui matriculat haurà d'informar a Prisma que l'estudiant s'ha matriculat i a més parla amb el banc per fer el pagament. I res més. O sigui, és només això. Tenim una interfície d'usuari per cadascun dels dos perfils d'usuaris diferents. Tinc un, controlador, si voleu, tenim un controlador i tenim una base de dades aquí, que és comuna a aquests dos controladors. Podríem fer un disseny que aquests controladors es comuniquessin amb serveis entre ells, però jo crec que és excessiu. Simplement amb la base de dades, com que estem dins del mateix sistema, no necessitem fer aquest tipus de comunicacions i tenim sistemes externs amb els que ens estem comunicant. Queda com a exercici, evidentment, passar tot això passar-ho tot a Structurizr DSL, posar els textos a cadascuna de les coses i pensar dins de tota la informació que tenim ara com ara com és el contenidor Prisma, el diagrama de contenidor de Prisma. Tindrem un diagrama de contenidors en el que veiem que a Prisma estan passant coses, perdoneu, ens hem oblidat que tots els usuaris s'autentiquen, però el diagrama de Prisma segurament tindrà altra informació on tot això d'aquí és només una capseta i no veurem quins són els contenidors es comuniquen quins components es comuniquen de dintre de secretaria es comuniquen en Prisma, sinó que secretaria, com en el diagrama anterior, tornarà a ser una capseta i veurem Prisma aquí que el podem expandir. I aquí potser podríem pensar en un diagrama de context de Prisma, si puc afegir una pàgina nova, si aquest trasto funciona. Jo vull afegir una pàgina, sisplau. New page, nova pàgina. Un diagrama de context de Prisma podríem estar pensant en que tenim usuaris, que serien gestors, tindríem professors,
tindríem autenticació, tindríem Prisma, i per exemple podríem tindre que Prisma es comunica amb Atenea i amb el racó, perquè quan un alumne es matricula a Atenea i al racó es creen automàticament les aules virtuals per a aquest alumne, perquè aquest alumne pugui accedir a la seva aula virtual. Vale? I aquí tindríem les descripcions i podríem pensar quin és el diagrama de context, el diagrama de contenidor d'aquest sistema Prisma. En qualsevol cas, fixeu-vos que quan estem fent els sistemes els diagrames C4 no estem fent com quan amb UML fem aquests diagrames de model de dades on tenim moltíssimes entitats i tenim molta complexitat. L'objectiu no és descriure amb precisió el que està passant, sinó donar una idea de qui es comunica amb què i donar les descripcions de les coses que està fent, per poder tenir una discussió a alt nivell. I després podem anar fent zoom in a cadascun dels components o a cadascun dels contenidors o a cadascun de les capsetes de codi. Per això té aquesta estructura en mapa. D'acord? Espero que aquest vídeo us hagi ajudat i podeu donar una repassada al vostre exercici. I pels de DGSI que m'esteu mirant, doncs que us serveixi per quan estigueu treballant en el projecte de l'assignatura. Adeu.